L'església de Sant Esteve de Granollers ha estat l'escenari aquest dissabte d'un concert especial. L'orgue Josep Maria Ruera ha estat interpretat per Berenguer Montserrat, estudiant de l'Escola Superior de Música de Catalunya. L'intèrpret ha mostrat la seva sorpresa per actuar tan a prop del públic, al estar acostumat a tenir-los a la part de baix dels llocs on actua. Pel que fa al repertori, han ofert temes romàntics. El concert ha format part de la 14a temporada de la Música del Cel, el cicle de concerts al voltant de l'orgue que organitza la Fundació Promúsica Sacra Granollers. És una mica inusual tenir el públic tan a prop. Sempre estem molt acostumats a tocar sols, amb el nostre assistent i el públic a baix, o sigui que tocar amb gent al voltant és curiós. Cal potenciar molt els esdeveniments en el qual es programen aquests joves organistes, perquè és la manera de donar visibilitat i reconeixement a la seva gran feina que fan.